Per mi és un orgull, tinc moltes ganes de començar amb el grup, de poder portar tota l'energia i tota la il·lusió que portem almenys les que venim des de baix i sumar i ser una més. Va ser algo inolvidable per nosaltres, al final és la recompensa del treball ben fet de tota la temporada. Crec que el fet de fora del camp ser una pinya, dins es va veure molt i tot i haver moments que pensàvem que el partit quasi que se li donaria la volta i se'ns complicava una mica, ho vam saber treure endavant i com un equip, com vam fer des del primer dia. Jo soc una persona molt competitiva, m'agrada molt donar-ho tot, al final és el que més m'agrada fer, jugar a futbol i és amb el que més bé em sento. No m'agrada donar una pilota per perduda ni una jugada i al final crec que és això el que més em caracteritza, el caràcter que arribo a tenir dins del camp. Que estiguin amb nosaltres, que ens ajudin a tirar endavant, que entre tots segur que fem un molt bon any.